Jo soc Jeps, unes barres pel rap en rap. Ei. Un, dos, i un, dos. Ei, què passa? Jo vinc a remenar, a ficar les mans dins la massa. Estic acalorat, duc la ment feta un mapa. Tu què tal? Davant meu sents el que passa. Fent volar la ment sense fer-ne un gra massa. Jo, i és el que passa sense empenta nostres. Passa la línia que et separa tu del que ara passa. Desperta, ara és hora d'estar alerta. No saps el que guarda una estoneta. Pessigolles, ai que et mulles, au va. Digues tot el que t'embruta. Lliure, llanço penes, llanço festes gresca. Ara ens ocupa el que tu i jo volem, sí, fent la punyeta, volem prendre la fresca, assenyalar les idees que molesten, sí, surts del que apreta, no em miris, m'alimenta, i quan sóc fort, boig, roc, no veig el port, no? Rebels el que hem de ser, ningú ens manant aquest merder, caminant amb energia sabem el que hem de fer, tant de bo demà sigui millor, però ara mira, activa, del que es tracta és d'això, sí, salut i rap.